Ai, no em gravis, Lia. A veure les ulleres, va. Ai, apaga la càmera ja. I quan m'has dit que t'anaves? El tren surt a les 9, però he de sortir d'avant, perquè hi ha trànsit. I què faràs d'un viatge de 2 hores sense mi, No estaràs taladrant, Ai, que borde que ets. Saps que lo dic de broma? I què tal la casa nova? És gran? Sí, però encara està obrida, però la meva habitació és brutal i està al l'àtic. Ens hauràs de convidar per fer alguna festa o alguna cosa, no? Però què dius? Tu sempre te vas a anar a dormir a l'hora. Ai, calla ja. He de marxar, ja parlem? Sí, adeu. Has traslladat? Bé, però una mica estressada. Sí? Sí. Ja li has dit a la Judit alguna cosa? De què? De què m'ho vull anar? No, tia. No li has dit res encara. Res. Per què? És la meva millor amiga. Ja, tia, però jo crec que li agrades. Com? Sempre m'ha semblat la persona més interessant que he conegut. De veritat? Clar que sí, la veritat que no t'havia semblat mai. No, mai hauria de pensar que t'agrada. No faltaven les indirectes. Sempre t'ho he hagut d'explicar tot més d'una vegada. Però t'agrada molt a fartar. No t'oblidis de mi, No podria, sé que ho vulguis. M'ho promets? Sí, ho prometo. Don't you call him baby. We're not talking lately. Don't you call